Bueno, qué mejor que hablar de transparencia, eh de justícia fiscal, que és justícia social y tenim aquí a la plataforma, eh bueno, a representants de la plataforma que estan fent un treball ja de molt de temps i de més. Ximena Medina Mejía, bon dia. Bon dia. Y Salvador Penalba, bon dia. Bon dia. Bé, bueno, si, eh, com sempre presentem a, a les persones perquè diguem que el personal és polític i per tant és molt important saber d'on venim, què fem i de més. Simena és representant d'Oxfam Intermón, eh, és membre de l'equip de coordinació de la campanya per la justícia social i té un llarg currículum que podreu consultar, però ella ja és llicenciada en dret, dona classes també en algun màster sobre drets socials i eh, porta més de 12 anys eh, formant part d'aquest equip tècnic d'Oxfam Intermont i també eh, ha tingut funcions de connexió i mobilització ciutadana. Eh, actualment forma part de l'equip del programa de 50 al 0 que s'ha centrat en el treball d'incidència política i connexió ciutadana amb les àrees de la justícia fiscal i la protecció dels drets col·lectius vulnerables. I Salva Penalba, és representant de Pobresa Zero i membre de l'equip també de coordinació de la campanya. Ell té una llarga trajectòria també, clar, quan més anys tenim, invitat eh, Salva, tenim més trajectòria, però has sí, demostrat és sempre... el que mostra. Sempre... has demostrat sempre una trajectòria en temes de cooperatius, en temes d'innovació, en temes socials, i, bueno, des que t'has jubilat, a de més, pues, eh, has augmentat l'activitat la, en, en un munt de, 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 de qüestions. O sigui, sea, has estat d'assessor en l'Ajuntament, però sobretot has estat, eh, des de que t'has jubilat, en Pobresa Zero, la campanya de justícia social, eh, també vas estar en Pentan Constituïns València, no al TTPI, no als TCI, eh, Economia del Ben Comú, Càritas, etc. Bueno, eh, realment una, una vida plena dedicada també a millorar la societat. Bueno, jo, la primera pregunta que vos fem és, Ximena, ¿Por qué decidís eh, formar parte de la plataforma? O sea, ¿cómo aplegues a este compromiso personal de dedicarte a actividades de, de transformación de la sociedad? Bueno, es personal porque soy yo un activista, me considero como tal, y ya cuando trabajas en una organización que te, te lo permite hacer, eh, pues ya das las gracias incluso, ¿no? Eh, bueno, desde Oxfam Intermont trabajamos muchísimos años ya en temas de desigualdad y siempre denunciando ¿no? temas de eh, enriquecimiento, desigualdad, eh, y, y sobre todo queríamos también tener una presencia en la comunidad valenciana. Nos encontramos felizmente con Salva Penalba y también con Paco Gaspar del Sindicato de Técnicos de Hacienda. Hace ocho años ya y, y decidimos un poquito seguir la senda de lo que estaba sucediendo ya en, eh, en Cataluña, ¿no? que fue la primera plataforma por la fiscalidad justa y felizmente logramos también eh, eh, la complicidad de otras organizaciones y conformamos la campaña por la justicia fiscal. Y este es el octavo año que hacemos esta, una actividad en torno al 3 de abril, que es el Día Internacional de Acción Global contra los Paraísos Fiscales, ¿no? que es como la actividad que nos, eh, que nos aúna. Pero durante el año tenemos también otras actividades. Entonces, claramente está, justicia fiscal es justicia social y es nuestro rol. Eh, Comunicar esto, ¿no? Eh, esto de los impuestos es algo que a todos nos implica, no está fuera de, de, del espacio de, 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 de cualquier persona, está dentro. Así que ese es nuestro rol y ahora queremos hacer un poquito más de pedagogía fiscal, ya que políticamente tenemos muy poco margen. Muy bien. Y Salva, vos corriende de pero bueno, contamos, ¿cómo aplegues tú a travear contra las guarides fiscales? Pues va a ser un planteamiento de. coherència i de, i de passos. Eh, venim treballant des de fa molts anys en l'àmbit de les despeses socials. I això és molt important tindre-ho en compte perquè no hi ha possibilitat de tirar endavant totes les despeses que són causes socials, bueno, despeses socials, causes socials, i sense que hi hagi uns ingressos que ho garanteixen com a més en l'àmbit de la nostra Constitució està molt clar bueno, molt clar no e ho diu clar la interpretació que fan alguns entre ells alguns jutges eh, deixa molt que desitjar en relació amb el que diu la Constitució realment perquè allí se planteja el que deu de ser una aportació en funció de la riquea que cadascú tenga progressiu i al mateix temps eh, que siga suficient el que al final de tota la conjuntura d'ingressos es doni per a fer front a tots els drets que tenen les persones. Llavors, eh, en aquest context o en aquesta dinàmica d'ingressos i gastos, faltava per apuntalar el criteri dels ingressos, perquè no hi havia un espai que lluitéssim per a en hixe contexte va a entrar en contacte en la en lo que és la plataforma catalana i en la madrileña. Se duen aproximadament dos anys entre ells. Com se diuen les plataformes, la catalana i la madrileña? En, en la catalana ho ha dit eh Simena eh perquè matixen eh un poc, però la de Madrid és eh Plataforma per justícia fiscal. És a dir, que és un àmbit que el, la gent de Madrid assumeix un poc també el rol de contacte amb les corts i en els ministeris i té un... perquè normalment allí també estan les seus principals d'algunes de les associacions o entitats que formen part de la, de la campanya i de les plataformes i entonces vam donar un pas eh, vam entrar en contacte amb ells, ens vam llançar amb nosaltres, nosaltres ens vam incorporar ja fa 8 anys camí de nou. I des d'entonces venim treballant eh, tot el que té que veure eh, en l'àmbit de la justícia fiscal. Però jo voldria que explicareu eh, ese concepte de justícia fiscal que en part també és un, un dret eh, o és un, un, una idea que està plasmada en la Constitució per a la sí, proporcionalitat de més, però en canvi sembla que eh, els moviments de la dreta, els nous partits de la dreta, no? Eh, el que estan és suprimir, i pareix que és eh, aparentment la justícia, la llibertat de que no pagar impostos. No? Conteu-nos quins són els conceptes essencials d'aquest concepte de justícia fiscal, perquè està molt bé, dos, dos paraules que dius mmm, que estan molt ben unides, no? Con teumos. Bueno, es, eh, de hecho es parte de nuestro documento constitutivo, ¿no? Justicia fiscal es aquella que garantiza los principios constitucionales del artículo 31 de la Constitución Española. Es progresiva, es decir, paga más quien más tiene básico no fundamental sin embargo es justamente lo que no sucede redistributiva y suficiente que sirva para eh, financiar de forma sostenible y suficiente el gasto público sobre todo políticas públicas y servicios sociales eh, que respete el principio constitucional de orientar la economía al interés al, al interés general eso es fundamental entonces estos son los principios de lo que es justicia fiscal y lo que nosotros defendemos no Ese puede ser muy básico pero justamente lo básico es lo que menos se entiende. Como decir, lo lógico no es, eh, no es común, lastimosamente. Entonces, eh, partiendo de allí, desmenuzamos muchísimo, ¿no? ¿Qué significa? ¿Cuáles son las implicaciones? Eh, en, en, en la campaña decimos ya de hace varios años, ¿no? España es un país que recauda poco y mal. Sí, ¿no? sí, además el PES. He denunciado, por ejemplo, que los impuestos de, de las grandes de trabajo... Se, molt i en canvi les grans empreses se de rositas o, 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 o tenen uns beneficis fiscals perquè tenen aparells darrere eh, jurídics, etc o perquè la mateixa legislació els lobbies apreten a ell. Jo tinc que dir que és impressionant la, la, lo rigorós que és el treball que feu perquè sou entitats que composen molt potents, però a la vegada heu aconseguit l'aliança i el treball amb tècnics d'Hisenda, o sigui, a tècnics que, que, que donen dades que són realment... Eh? O sea, com, heu aplegat a aquest tipus de, de col·laboració? El plantejament de d'origen a si sí mateixa en el que és el País Valencià. Eh, va ser eh, precisament el ficar-nos en contacte en la gent de gesta i ficar-nos en contacte en algunes de les organitzacions que estàvem al voltant de tot el que és l'àmbit de la desigualtat què és Gesta? Perquè el que m'ho escoltant gesta, no... Gesta són és un sindicat de tècnics d'Hisenda. Estan en tot el territori i són gent que són tècnics d'Hisenda que fiquen davant de lo que és la reflexió col·lectiva. Les discrepàncies que hi ha entre el que diu la Constitució i el que se va fent inclús en el marc d'Hisenda, és dir, que ha hagut temporades on se feien i, i se prenien decisions en el marc d'Hisenda que eren contradictòries en el que té que veure eh, en el que diu la Constitució des del punt de vista de la proporcionalitat progressiva per part de que qui més tinga més aporte, que això és molt greu i devia de tractar-se més durea de lo que s'està tractant i després hi ha un altre component que nosaltres estem ficant damunt de la taula en aquest moment que té que veure en una perversió de lo que és el sentit de la despesa relacionada amb els ingressos, que és el que s'està fent en el marc de lo que tu comentaves abans. És a dir, eh, hi ha partits que se dediquen a baixar els impostos. O diuen que es baixen, i el qual és mentira. És a dir, ells baixen sols els impostos els als més rics. Als, rics. als més rics. I quan més rics, més es baixen. En el qual estan contravinguent totalment el que diu la Constitució. A on o per què hem arribat ahir Hi ha una interpretació de tot el que té que veure en l'àmbit fiscal en el marc de la justícia. Per què s'ha pervertit la interpretació de la Constitució en el marc de l'aplicació. Eh, per tot una eh, corrent neoliberal de pensament que trata d'esquivar en el que és enginyeria eh, fiscal el pagar els impostos que es correspondria pagar. Què passa? Que hi ha un agravi comparatiu en el resto de la població que paguem el que ens diuen que paguem perquè és que no hi ha una altra forma d'entendre entonces claro, claro. per què hem arribat ahí? i darrere hi ha també una, una reflexió que fer en el que és el marc de la ONU, que és l'espai on tots els països del món han ficat l'esforç de, de dur endavant el que és la declaració dels drets humans eh, ha hagut una identificació cada volta millor de lo que són els drets humans. I en aquesta identificació dels drets humans estan el que és el que s'ha vingut a dir primera generació, segona generació i tercera generació. La primera generació eren els civils i els polítics que eren els que primer se van entendre en contra d'una forma directa. Com, han incorporat... com per exemple no, el, el tots els que apareixen en la declaració vale, dels drets, vale. no, els primers, no, sí, te pr dir, de primera generació. Sí. Però, però, intentem fer molta a didàctica, sí. no? I en el que té que veure en la segona generació són els que s'han incorporat des del punt de vista econòmic, incluint el treball dins de la part econòmica, perquè és el marc on se donen el te i després a banda dels econòmics estan els socials i esculturals i en una tercera generació, és a dir, quan la sensibilitat del món ha anat donant passos, s'han incorporat des de solidaritat. El plantejament de que tots ells se consideren fonamentals és una qüestió que no s'ha incorporat a l'esprit de la interpretació de la Constitució. Això és una bestiesa des del Clar. punt de vista humà. Clar. I una bestiesa des del punt de vista d'aplicar els drets humans dir que, però d'això bueno. se retrauen els partits estos que diuen de baixar impostos en una irresponsabilitat total i els xutxes que fan una interpretació restrictiva de l'àmbit de l'aplicació de drets. Clar. I a més afegís els mitjans de comunicació i el ronron eh, poc racional de que bueno, pagar impostos i l'individualisme eh, galopant que n'hi ha, etc. No? Eh, jo voldria que, que mos centraren també en una crida que feu per al dia 3. A més, crec que seria molt interessant parlar, perquè bueno, Ximena, a més, és professora d'un màster de drets humans, dir, eh, que a més anunciarem que tenim una, una sessió del Cine Club en la qual ella ja vindrà, i alumnat i de més sobre, sobre els drets socials en general i com, com el moviment d'indignació, però sobretot jo crec que és molt important el que feu d'aquest didactisme, de que entendre la racionalitat que tot el món entén. Dir, el que més té, més paga. Ha de pagar més. Inclús sabeu que ha hagut unes declaracions dels de, més rics del món, alguns, que diuen hem de pagar més perquè si no això col·lapsa. No? dir, eh, per tant, eh, què plantegeu per al dia 3 i, a més, eh, com la gent pot acudir perquè feu una jornada molt potent? i compta, compteum nos conteu-nos això. Sí, eh, uno de nuestros objetivos en este año es contribuir un poco más y mejor a hacer pedagogía fiscal, ¿no? Eh, necesitamos que la sociedad también incorpore estos términos y la fiscalidad sea defendida como, como un derecho también, ¿no? Que va a habilitar que podamos también acceder a estos derechos sociales y culturales que mencionaba Salva. En este sentido, el 3 de abril tenemos esta jornada, bueno, es un foro que hemos, hemos denominado Foro Ciudadano Justicia Fiscal, es justicia social, y hemos sobre todo convocado a organizaciones y movimientos sociales. Sociales, no es decir vamos a tener esperemos un buen grupo de, de personas y organizaciones convencidas por qué porque queremos que es importante que incorporen la narrativa de la fiscalidad justa dentro de sus eh, reivindicaciones no estamos hablando por ejemplo de una trovada que es foro ciudadano ¿Eh? Exacto, mal exacto. Ya hemos llevado siete años dirigiendo la acción política más ir más a hacia la, a la clase política porque había oportunidad de hacerlo, pero nos damos cuenta que es necesario fortalecer el músculo ciudadano, ¿no? Si la ciudadanía no reclama justicia fiscal, si no tenemos claro que aunque reclamemos mejores servicios sociales y que protejamos la sanidad pública y que protejamos la vivienda, si no hay ingresos suficientes eh, no va, no va a, a ser efectivo, es así de, de claro, si no hay dinero, ¿no? ¿De dónde se van a cubrir esos gastos? Y tenemos que prevenir que justamente se recorten gastos o estos, estas medidas fiscales que ha, que ha adoptado el gobierno valenciano recientemente, ¿no? De dar eh, propinas, por decir de alguna manera, eh, con estas deducciones fiscales mientras se está reduciendo el impuesto de patrimonio y el impuesto de, de sociedades, creando un hueco en las arcas públicas importante dónde se va a recortar, esa es la gran pregunta, ¿no? porque mm. se va a recortar, porque no hay ingresos suficientes, claro. porque se nos hemos se ha dado el lujo de recortar ingresos a los que más tienen ¿no? Eh, en ese sentido pues también hemos invitado a ponentes como eh, Julen Boyain que es también una persona economista, experta pero sobre todo muy pedagógico ¿no? que tiene varios programas en la televisión incluso que nos ayude ¿no? a poder vincular hacer ese vínculo de justicia fiscal con justicia social, creemos que si todos los movimientos sociales incorporan la demanda por mejores ingresos por una justicia fiscal redistributiva y que realmente sirva para repartir la riqueza y para financiar justamente esas demandas de políticas sociales, de servicios públicos universales y gratuitos para todas, creemos que podemos dar mmm, pasos adelante eh, en este sentido. También... ¿Qué, qué, ¿Qué puede ser el que vuelva a participar o vuelva a asistir? a que dirigirse, como se puede inscribir, eh, la web también de, de, de contacto, en fin, eh, faciliten. que el que mos puc escoltar eh, don el pas a acudir al foro. Sí, està la informació està en nostra web justiciafiscal.cv Y, y también me imagino que estará en vuestra web porque os hemos enviado sí, la información. Sí. Estará en el vídeo que farem y tendréis en la descripción. Recordeu-vos que els vídeos de YouTube tenen, per a llegir més, i tenen la descripción, tindreu ahí els contactes. Tindreu inclús el formulari per a eh, fer la descripción. Exacte. ¿Cuánto costa la inscripció? No, es gratuita. Es gratuita. No, no cobramos impuestos. El únic problema que tenim és es que és un número lliure de, de places i, per lo tant, el que vulgui assistir tindrà que menjar-se, fer la inscripció de del mes había posible. Exactamente. Bueno, pero si niás Uberbooking, sería sí, buena sí, señal. Sí, sí, eh. sí, exacto. Yo creo que hay espacio para todas. Estaremos en el auditorio del, del octubre Centro de Cultura Contemporánea el miércoles 3 de abril, desde las 10 de la mañana hasta la 1 y cuarto, pues tendremos estas ponencias. julien Boyaín estará también eh, Rocío Benavente de Maldita.es para que nos ayude a desmontar bulos y esta narrativa en impuestos. Contaremos con Juan Jimeno, que también es Catedrático de Economía y fundador de Economistas Sin Fronteras, y que es el actual coordinador de la Plataforma Estatal de Justicia Fiscal. Es y tendremos. Ex rector te, de la UNED. Muy bien. Y tendremos también una performance que creemos ah, porque a través, de, de a través del arte, watches, exactamente, claro. eh, podemos hacer pedagogía fiscal. Contaremos con un actor que es valenciano, que es eh, Carlos Maroto, que ya nos ha apoyado a Oxfam realizar unos vídeos, ¿no? que hablábamos de una plataforma ficticia antiimpuestos, así que creemos que hemos logrado tener un, un grupo de ponencias y también de hacerlo de, de alguna forma dinámico y, y bueno, también vamos a eh, hacer otras cosas, pero esto es importante. Muy bien, muy bien. Eh, yo, yo, de no... las cosas que, que son importantes, porque la gente nos eh, ayudará a entender y a conocer algunas cosas... En este moment des de Madrid s'està el lo que és el conjunt de, de les plataformes s'està menjanant un apoyo o una col·laboració eh, participativa a nivell europeu en relació amb una iniciativa eh, europea ciutadana Molt però bé. que Molt és part de lo que s'està fent. Una altra cosa que s'està fent a nivell nacional és el treball d'una guia didàctica per a escolars dins de l'assignatura de valors eh, cívics eh, en l'espai de justícia fiscal. Molt bé. Així la didàctica la tenim ja... Ensenya-la ensenya a la càmera que tens ahí. La tenim publicada, eh, està publicada en castellà. En aquest moment estem fent la traducció juntament amb els companys de la plataforma catalana i farem dues versions, la versió en castellà i la versió en eh, valencià, en el nostre cas, perquè estem fent-ho conjuntament en funció dels un poc dels matisos que tenim per fer-ho al mateix temps eh, de forma comuna. Entonces, molt que bé. sigui intel·ligible per a tots, eh, siguen en la comarca que estiguen. Eh? Jo crec també que una... Clar, nosaltres aboguem també molt per l'ús de l'audiovisual, no? Eh, eh, i, i els mitjans estan donant notícia però poc. Dir, com està la situació, per exemple, de la sanitat en el país més desenvolupat del món dels Estats Units? Dir, la gent se mor per als carrers, la gent no té seguretat social, no té, dir, eh, això, així, i això és gràcia, així està gràcies perquè paguem impostos dir, i els impostos dediquem a altra cosa. No? Dir, jo crec que són elements molt importants per a veure o com l'educació pública es, eh, eh, se manté. Dir, crec que també hem d'anar a posar exemples de dir eh, que no, no, estem, no bojos, sinó... I, i com ho comparem? La, què ha passat, per exemple, amb la pandèmia en la Comunitat de Madrid? Eh, com s'ha mort la gent en les residències? Mm. Perquè sol és el que tenia eh, un segur privat, el derivaven i els demés que les donaren. Vull dir, eh, té que veure també amb un model polític respecte a la justícia eh, fiscal, que és justícia social, perquè el contrari no pot haver justícia social sense justícia fiscal. No? Vull dir, jo crec que hem d'anar a exemples que aplega perquè, clar, eh, simplifica i diu eh, tot el món no vol pagar impostos. Eh, bueno, tot el món no vol pagar impostos, clar, si els impostos són mal baratats, com s'ha fet a vegades, o són per la corrupció, està clar que també hi que, que veure, no? Però el tema que heu tractat en altres ocasions, de les guarides fiscals, com és possible que se puga permetre en Europa que n'hi ha que gent que tinga la pasta, o com pot ser que el, el nòvio d'una eh, dirigent política tinga en guarides fiscals i, i, i faça eh, trampes i que tinga, estiga també imputat en una inspecció i no passa res. Dir, hem de canviar dir, la, la, ser patriota que diuen alguns, és ser també eh, defensar a la gent més, de, més feble, no? I, i de més, o sigui que, que seria molt important també, no? Sí, eh, a ese respecto, sí que hacemos un esfuerzo por hacer campañas, pero no logramos llegar así masivamente. De hecho, el ministerio el, eh, en el anterior gobierno, pues se hizo una campaña que me encantaba, que era eh, presentaban cómo un estudiante puede llegar a, cu a cubrir su carrera, una persona puede acceder a servicios sociales y a la sanidad, y al final terminaba diciendo, no es magia, son tus impuestos, ¿no? claro. poniendo en valor justamente el valor social de los impuestos. Y también desde las organizaciones, no paramos de hacer vídeos, ¿no? pero, eh, pero Claro, nos falta así como... Eh, llegar, ¿no? Y entonces estamos aprendiendo también de qué forma vincular y que la gente lo sienta, ¿no? Y decir, eh, por ejemplo, alguien corría por Madrid Río un día que estábamos grabando los vídeos de sensibilización, era una plataforma ficticia antiimpuestos y se acercó a firmar. Entonces, claro, de pronto, todos, la cabeza nos hizo boom, ¿no? Y dice, claro, ya vivía en Andorra, entonces ya no, ella le parecía muy bien no pagar impuestos. Y la reacción de otra gente que estaba allí, le dice, pues, no puedes correr por este por este paseo porque esto lo pagamos con nuestros impuestos, claro, no, claro. entonces cuando la gente hace ese clic claro. creemos que damos un paso adelante. Si me permites también sí. quería eh, este este acaban de tener que Remateu que exacto exacto eh, son ocho años que estamos como campaña por la justicia fiscal. Esperemos poder estar más y poder también realmente avanzar. Pero esto es solo posible gracias a la participación de todas las organizaciones. Y quería mencionar que estamos en esa campaña. Oh, vale, vale. La Asociación Valenciana por la Economía del Bien Común, ATAC del País Valenciano, Comisiones Obreras, eh, la Coordinadora Valenciana de ONGs para el Desarrollo, EAPN, FACUA, es nuestra última incorporación, el Sindicato de Técnicos de Hacienda Gesta, la Intersindical Valenciana, la Campaña Pobreza Cero, la Red Enclau. Oxfam Intermon y UGT del País Valencia. Entonces, creo que somos unas organizaciones representativas, potentes, que cada una tiene unas agendas muy complicadas, pero logramos aunarnos para cada año denunciar las guaridas fiscales y exigir medidas a nivel estatal, autonómico y también a nivel europeo. Así que yo creo que a todas las organizaciones, y ojalá se sumen más organizaciones. Ese es el tema. El vale. tema está en que tiene... La invitación es para todas las organizaciones, por eso es por lo que... La jornada està plantejada com a foro ciudadano i el que pensem o el que voldríem és que de tots els àmbits on hi ha causes socials estagueren algunes organitzacions almenys dins de l'espai de la campanya. Perquè és una forma... Ja sabeu, ja sabeu, los que esteu escoltant, si no esteu entre les nominades que han sigut potents, eh, vos animem a apuntar-vos. Nosaltres, com així com som xicotets i tots els anys ajudem un poquet, ara donen veu també, però, però cadascú pot fer algo cosa, dir que totes les entitats, per xicotetes o grans que siguen, ho poden aportar, no? Sí, sí. El, el estar és recolzar directament i és una forma de fer una participació més extensiva a tots aquests àmbits. És a dir, eh, tots el, totes les persones tenim molts problemes i els problemes se, ve, se veuen reflejats Clar. en la vivenda, en la desigualtat... Salva, tenim que tancar, sí, si, tenim que tancar. I, eh. per lo és, important és es que estiguem tots en totes. Clar. Que Clar. això seria lo ideal. Si tinguérem una agenda comuna a totes les causes, això seria meravellós. Hem de convèncer també a la gent que, que, que la, està enganyada i pensa que el de pagar impostos, que millor no pagar impostos perquè diuen eh, jo millor els diners a la meva bolxaca, jo millor jo ja me l'administre perquè és una injustícia realment. De dir. Eh, S'ha demostrat que pujar el sou eh, el salari mínim ajuda a desenvolupar-se, ara és incontestable les xifres de que Espanya ha crescut cinc vegades més que la mitja europea, a pesar de tot el catastrofisme sí, sí. que intenten dir que, que si el govern... Se... Que Pedro Sánchez se queda els diners en la seva burxaca, però home, com Pedro Sánchez? Esto és es un sistema eh, institucional, esto és es, eh, hisenda de, to... de, de, tots i de totes, no és d'una persona, no? Vull dir, eh, pense que és molt important el que esteu fent, Gràcies per vindre, gràcies per el treball. Animem a tot el món, ja sabeu, dia 3, eh, jornada eh, molt interessant, racional, però també eh, festiva o amb altres llenguatges com una performance i demés. I, i donarem notícia en l'agenda, que ara ho eh, cal eh, llegirar. I, bueno, pues, anim i, bueno, pues, doncs, eh, vinga, que no queden cap organització o entitat que no dona recolzament. Eh? Molt bé. Moltes gràcies. Ens eh, envieu les conclusions de les jornades i farem difusió també de, del paper. Digital. Anirem compartint coses. Molt bé, moltes gràcies.